al davant, jo soc poc comprat al volant, alguna cosa mi diu. Jo vaig sentir la senyora de i evidentment hem de poder recuperar. I això no va Jo li he fet un parell de fotos i l'he enviat per WhatsApp. És que te les hem vist, si tens alguna foto que les publiqui. Gràcies. No, dic si vols fer una sèrie.